Bé, anem a fer aquest exemple, que és el que tinc al fòrum. Les imatges també us ensenyaré a com penjar imatges, perquè em sembla que de moment això no ens en sortim. Bueno, el cas és que nosaltres demanem un préstec de 12.000 euros el demanem amb un 11 més. Anem a calcular quan donarem després d'un any, que és després de 12 mesos. Com que estem fent el període de capitalització és de mesos, per tant aquests 11 anuals els hauríem de dividir per 12 i a més aquí hem de posar el 100 perquè és un índex. Si jo calculo això, que fem la calculadora, 12.000 multiplicat per 1 més aquest 11 partit pel 1.200, si n'heu fet uns quants, aquest 1.200 ja us sonarà que sempre ja són mesos, elevat a 12. I ara vaig a calcular, o sigui, jo hauria de tornar 13.388,63 euros al banc. Per tant, ara vaig a veure realment quan m'han donat i quan acabo pagant. És a dir, aquí jo tinc que quan m'han donat, que en realitat no m'han donat 12.000, perquè d'aquests 12.000 jo hauria hagut de restar 700 de comissió. Per tant, en realitat el que ells m'han donat han sigut 11.300 euros. I he acabat pagant, o acabaria pagant, 13.388,63. Això doncs és com el mateix, eh? Ara jo he de saber quin número, quin índex he passat d'aquí a aquí, per saber el percentatge d'augment que m'han fet. Així és com el problema que també deia el del barril Brent o de les entrades del cinema. Si ho veieu més clar, doncs podem fer-ho amb una equació. Aquí, jo passo d'aquí a aquí multiplicant per un índex I que no el conec. Jo sé que 11.300 multiplicat per I és igual a 13.388,63. Per tant, la I és el 13.388,63 partit per 11.300. Faig aquest càlcul, 388,63 dividit entre 11.300. I això dona 1, agafem 4 decimals perquè els índexos va bé, 0,48, eh? 18,48. D'acord? Per tant, per passar d'aquí a aquí, jo multiplico per 1,1848. Recordeu que els augments percentuals a l'índex sempre és 1 més l'augment, no? Per tant, en realitat, d'aquí, això ha sigut l'augment. El que jo pago de més. El que jo pago de més és un 0,1848. Per tant, és un 18,48%. D'acord? És a dir, que el TAE, perquè al final és, com que ha sigut a 12 mesos, val això. Però com que me resten 700 euros, en realitat jo acabo pagant. Per tant, el TAE és aquest d'aquí. Aquí suposo que en aquesta quantitat no s'ha tingut en compte els 700 euros. Per tant, els 700 euros es converteix que en realitat el banc m'ha deixat 11.300. No m'ha deixat 12.000.